Ajuda la Unió Europea a les nostres empreses? Jo crec que la Unió Europea deu fer alguna cosa. Sí. Sí. I me n'ha assabentat, evidentment, pels mitjans de comunicació. La companyia es va crear com una companyia tecnològica inicialment dedicada a desenvolupar nous principis actius per millorar la producció agrària. Amb el temps ha evolucionat i ara el que estem fent ja és producte propi per traslladar al mercat internacional. Des del principi, ACCEP ha participat en diversos projectes i últimament ens hem centrat sobretot en treballar en projectes de recerca a nivell europeu. La nostra participació ideal, diguem, en un projecte de recerca és una participació puntual amb alguna cosa que ens interessi de cara al mercat, i aquest tipus, aquest esquema de participació encaixa molt bé amb els projectes europeus. Penso que és un balanç molt positiu perquè per la gent que hi ha participat penso que ha estat un bon entrenament i penso que ha estat molt positiu veure altres maneres de fer, d'entendre l'activitat tècnica d'un laboratori. La reputació que dona treballar en grans companyies, en consorci de programes europeus, és el més avançat que hi ha avui per avui. L'instrument PIME del programa Horitzó 2020 dona suport a les pimes per a desenvolupar-se i internacionalitzar-se a través d'un projecte d'innovació. S'aplica a tots els tipus d'innovació, incloses les innovacions no tecnològiques i de serveis. Consta de tres fases: estudi de viabilitat del projecte, demostració del producte, procés o servei i comercialització. Els projectes poden fer-se en consorci amb altres empreses o bé de manera individual. Més informació